fer així un període llarg, per fer com un parèntesi, fer un peron, de dir, deixo el meu i me'n vaig a veure altres coses, amb la idea d'anar allò una mica obert a lo que vingui, a lo que sorgeixi, a conèixer, a descobrir altres maneres de fer. Jo és que ho recomanaria a tothom, perquè és 100% això, enriquidor a nivell personal, d'experiències, és el que vius durant un temps, vivint així, que estàs tan obert, tan permeable a tot el que et passa, no ho vius a casa teva amb la teva rutina, perquè per començar ja no estàs predisposat ni a conèixer gent nova o ni a fer altres coses diferents. Poder tallar la teva rutina per un temps i fer coses això totalment diferent, viatjar, conèixer gent, llocs, és fantàstic. Te dona molta energia viatjar, al que li agrada, no? Potser també hi ha gent que potser li agrada viatjar un mes i tornar, no? Que això és molt diferent del que vaig fer jo. Però si t'agrada viatjar i no tens allò, ostres, un viatge de 2 o 3 mesos cap endavant, és una delícia, la forma de viatjar sense presses, ara faig i desfaig, i a part crec que tothom ha de viatjar, no? Vull dir, crec que hauria de ser una assignatura de la universitat, perquè t'obre la ment, et fa pensar d'una altra manera, veus com viuen a altres llocs, vull dir, és una experiència brutal, és com una carrera. Jo he estat 2 anys que quasi no volia ni agafar ni un avió. Sí, anar de vacances això sí, però agafar un avió no... Vaig agafar company. No per res, no sé, coses que... Em vaig com cremar una mica. Sí, em va agradar molt i ho disfrutava molt, però és quan marxes un mes de vacances, els últims 4 o 5 dies, estàs ja pensant en la tornada. Doncs aquí era els últims 2 mesos que penses en la tornada i tot això crema bastant. O sigui, potser si tornés a fer un altre viatge el faria de 6 mesos, tornaria a marxar 6 mesos. Un viatge llarg el faria, però diferent. Potser, no sé, poder agafar només un país i fer la bicicleta. Una altra manera de viatjar, no anar tan ràpid.